Continuamos con todos ustedes en Más de Uno Safor Baidina, con más protagonistas y nuevas iniciativas como la Collita de Converses. Para hablar sobre todo ello tenemos al otro lado de la línea telefónica al secretario general del PSPB-PSOE de la Fontdencarròs, a Rubén Malonda, que es un placer hablar con él. Rubén, benvingut, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia i també un plaer de comptar amb el vostre testimoni per comptar aquesta iniciativa que tenim entre mans. Rubén, com va sorgir aquesta Collita de Converses? A veure, és que la veritat és que veu Collita de Converses que un poc, no sé com, molt abstracte, però tot ha sigut més que res per la pandèmia o els problemes que realment dins de l'activitat d'una agrupació com la nostra poder arribar al nostre missatge més enllà i sobretot el tracte de persona a persona. Aleshores, podem dir que les noves tecnologies ha sigut l'aliat per a poder obrir un encontre de amb la ciutadania de dones i homes, en el qual volem, per una banda, que coneguen allò que se fa en el poble, sobretot per part dels regidors del govern municipal, per part dels representants públics del PSP i PSOE, experts en les seves matèries, que també estem mirant, i, com no, també els veïns del poble en general. Aleshores, és una finestra en la qual volem donar testimoni, i per això la Collita, és dir, que cada persona parlarà del seu tema, podrà opinar i sobretot podem conèixer, aprendre i sobretot reflexionar per una societat millor i quina és la visió de futur que volem donar per al nostre poble. I aquesta és la Collita de Converses. No hi ha una cosa tan autòctona com la collita, com fan en els camps, si era la nostra agricultura, que acudir-los o no, per les converses sempre pots elegir qualsevol que tu vulguis dels que farem pròximament. Rubén, conta'ns, perquè la primera de les trobades que tindrà lloc amb els ciutadans serà aquesta divendres, 13 de novembre en concret, a les 7 i mitja de la vesprada. Quina serà la persona? La persona que hem escollit en honor al dia de contra la violència de gènere, que serà el proper 25 de novembre, serà Rosa de Palestín, que és la portaveu d'igualtat del PSPB-PSOE a les Corts Valencianes. És una persona molt compromesa en la igualtat, sobretot que té molta relació amb el front abolicionista del País Valencià i col·lectius feministes, i la veritat és que és una persona que coneix molt bé no només la seva tasca com a parlamentària, sinó també a peu de carrer, a l'hora de parlar amb les organitzacions socials, que ens puga parlar del tema, sobretot iniciatives d'institucions de les Corts Valencianes respecte al tema de la igualtat, però també al mateix temps poder debatre i sobretot diferents punts de vista, perquè el que dona moltíssim valor, Jessica, i això sí voldria recalcar, és l'efecte que està dintre, sobretot en els més joves. Perquè, clar, la impressió que ens dona de part nostra és que estem anant enrere pel que fa al respecte de les dones i sobretot la tolerància i sobretot l'estima a les persones. Perquè per això el tema de mestra de feminisme i prostitució, és a dir, sé que és un tema que és prou delicat parlar de prostitució, però a cap i a fi jo penso que hi ha moltes visions al respecte i la veritat que cal pensar un poquet en una part i en l'altra, intentar evitar casos com les manades allà que ha passat a la nostra comarca, que és un cas demencial i nosaltres condemnem totalment, com també qualsevol tipus de masclisme o tipus masclista que realment sigui derivat de les dones. A més, és una qüestió, Rubén, que s'està treballant des de l'executiu local. Estan molt conscienciats en abordar, tractar aquesta qüestió i treballar conjuntament. Sí, a veure, les organitzacions socials i també el que són les institucions públiques acabem de ser juntes per a buscar una solució consensuada per a poder tallar aquest tipus de mesures. Vull dir, per tallar, òbviament, el masclisme i sobretot l'assetjament i l'agressió sexual, que per desgràcia està molt en boga. Està clar que s'han pres mesures per part d'ajuntaments, per exemple, l'Ajuntament de València van decidir que qualsevol dona que en el qual se pugui sentir-se assetjada per un home pot demanar la parada en qualsevol punt i la deixen en el punt que ella desitja. Sé que aquesta mesura, per exemple, en altres països europeus si s'han aplicat,
També, òbviament, els punts violeta, que ha sigut un gran avanç que ve d'ací en la concepció col·lectiva, sobretot de les dones i sobretot d'aquest diàleg entre homes i dones per a poder conscienciar que per passar-ho bé no cal assetjar la dona, simplement cal disfrutar i sobretot del respecte i la tolerància. Cal destacar aquesta aposta de les noves tecnologies, no?, per part dels socialistes de la Font d'en Carròs, perquè aquestes trobades cal tornar a recordar que són també digitals. De quina manera podríem accedir, Rubén? A veure, collita de converses la podeu seguir en la pàgina del Facebook de les socialistes de la Font, com el perfil de YouTube i també d'Instagram, que és PSPB La Font, que ahí podeu accedir en la història i podeu seguir-la. Sí, és un veritat que l'aposta de part de socialistes de La Font de fa un any i dos mesos que aproximadament que vaig ser elegit com a secretari general de La Font de Carròs, la meva voluntat era obrir el partit a tot el poble, i si tot més enllà, perquè també té una altra visió de que la Font ha d'estar en tot el món, que la nostra visió com a poble estiga present a la nostra societat i com no, que a cada dia les noves tecnologies estan encadenades en dues qüestions. Una, en visibilitzar el treball que fan els nostres regidors i regidores per part del govern municipal i també per representants públics del PSPB, però també, d'altra banda, a persones que realment són expertes en seues matèries, però també veïns del poble que poden aportar la seva saviesa popular per a continuar creixent i aportant i sobretot fer més poble, que acabi la fi, i per el que nosaltres volem i, per tant, per realitat, és la Font que com l'estimes tu. I aquest és l'objectiu per part nostre i sobretot animar-vos a que podeu gaudir d'una vellada excel·lent per les xarxes socials, del vostre ordinador, tombat ahir en el sofà i o si no, estil podcast des del seu vostre cotxe. Aquesta serà la primera de les converses. Suposo que ja tindreu la programació prevista per als pròxims mesos. Rubén, les temàtiques, almenys, que tractareu? A cap i a la fi, està clar que estem vivint un moment de pandèmia complicat, en què jo sé que preocupa molt el que està passant en els contagis i també les xifres que apareix del dia a dia. De veres que a vegades l'ànim no és que estigui tan alt com realment podríem estar, perquè jo sempre dic que cal tindre pensament positiu i sobretot mirar endavant, davant de tot, però sempre en el record a les persones que estan passant mal en aquests moments, i per això és este incís, perquè nosaltres tenim una programació mitjanament encara per tancar, però sí tenim vistes a col·laboracions amb altres agrupacions locals de la nostra comarca, també amb persones que realment de l'àmbit econòmic o l'àmbit de medi ambient, que ens puguem donar una visió molt més ampla. Perquè, a fi, la prioritat de l'acollida de converses són els nostres regidors i sobretot que estem treballant en una queda pròximament. No vaig a desvelar-lo des de casa me'n cau, però la tenim ja quasi tancada i jo penso que ho tenim tot clar, ho tenim embastat, però encara falta un poc tancar totalment per a no evitar qualsevol tipus de problema. Rubén, alguna cosa més que afegir abans de posar el punt i final a l'entrevista? Pues simplement vull dir-vos que vos espere a les 7:30 el 13 de novembre. Estarà amb Rosa de Palestina i un servidor. I, com no, aquesta iniciativa serveix per a fer més poble. Som persones, som ciutadans, que en el qual tenim la nostra vida diària i en el qual pues, ens agrada i sobretot volem que la Font continuï millorant amb els nostres regidors i també, per l'altra banda, allò de que els veïns del poble puguem fer per nosaltres i per tot el conjunt de la població. I simplement gràcies per l'oportunitat, Jessica. Gràcies a tu, Rubén, sempre, sobretot, per apropar-nos a aquest tipus d'iniciatives i damunt que les tenim a l'abast gràcies a les noves tecnologies. Un plaer ha sigut parlar amb tu. Gràcies, Rubén. Igualment, Jessica. Abraçades fortes. Gràcies. Fortes.
Gracias. Fortes. Gracias.